Aviam, senyores, avui senzillet i ràpid us explicaré com posar el compat del Prairier Fire, aquest DLC del Vietnam. Si no el teniu comprat i si el teniu comprat també us explicaré com es posa directament des de l'Arma 3.5. Vaja, anireu a aquest enllaç que està a Arma Anuncis, el deixaré també a la descripció, i veureu aquest nom tan maco, vale? Doncs aquí fem un Ctrl+C ben maco i aquí a la workshop d'Arma 3, tal com hem set a pantalla, li donarem a l'intro i és el primer de tots, no cal matar-los gaire. Entrem a aquest primer i li donarem simplement a subscriure. Així de ràpid i senzill. Són 25 gigas que són, vull dir, deixeu-ho fent, tot i que va a bona velocitat. Però bueno, un cop ho tinguem descarregat, això ho tallem ràpidament, entrarem a l'Arma 3 Launcher Vanilla, normal i corrent, entrareu a la pestanya de mods i us espereu que aquí baix digui ei, se n'han actualitzat alguns, vale? Això és perfecte. Ara ens anem a l'Arma 3.5 i allà ens apareixerà el mod descarregat de la workshop. On estarà? Doncs aquí dalt a l'esquerra, a Arma, si desplegueu, i aquí la pestanya Workshops, aquí dintre us apareixerà el Prairier Fire DLC Compatibility for Non-Owners. Farem una carpeta, igual com la que tenim creada per al GM, vale? Aquí he ficat el GM normal i corrent, doncs aquí posarem el DLC, el mod de la workshop del CDLC. Que tenim el mod comprat? Perfecte, el fotem aquí dintre i simplement quan tinguem missió, doncs sempre carregarem GM i VN, sempre, sempre, a partir d'ara, sempre. Senzill i per tota la família. Ens veiem dimecres.